Moltes gràcies, alcalde, autoritats, corporació, senyores, senyors, amigues, amics, companys. Com podeu imaginar, em sento molt pressionat. O sigui que, per entrar en una coseta fàcil, saludaré els representants de Sant Petersburg i miraré de fer-ho amb la seva llengua, perquè, com ha dit el nostre alcalde, la ciutat de Sant Petersburg és la ciutat convidada aquest any a les festes de la Mercè. I com que són aquí, em ve de gust dir «От всей души приветствую представителей превратительства и деятелей искусства, которые приехали из Петербурга. Уезжать сад счастлив. Петербург – неутомимая культурная столица России. В этом году Петербург находится на празднике Мерсе, главном празднике города, празднике Мерсе. Quan l'alcalde em va convidar a fer el pregó, va ser per telèfon. Vaig penjar el telèfon i immediatament em va venir al cap la imatge de la meva mare, una dona d'una bondat infinita. I potser encara amb més força la imatge del meu pare. Ells em van estimar molt i estimant-me em van ensenyar a estimar Barcelona. Els hauria fet molta il·lusió veure'm avui aquí. El meu pare em deia: oi que a casa no llancem res per terra? Doncs a la ciutat tampoc, perquè la ciutat és la casa de tots. I com aquesta recordo moltes dites, anècdotes i ensenyaments de la família. Vull dir que jo m'estimo aquesta ciutat. Per tant, fer aquest pregó avui, per mi, a banda de ser un honor, és una manera de tornar-li a la ciutat tantes coses que la ciutat m'ha donat. Vaig interessar-me quan vaig abordar el repte de fer el pregó per saber quants pregons s'havien fet. La primera sorpresa va ser que aquest pregó no es fa fins a mitjans del segle XX. L'any 51 Joan Maria de Sagarra va fer un discurs molt celebrat i sembla que això va inspirar la idea de fer un pregó, el primer dels quals el va fer el 53 el Joaquim Maria Nadal, que era cronista oficial de la ciutat. Després l'ha fet molta gent, des de destacades figures del franquisme com l'Àries Navarro fins a prohomes de la nostra cultura i figures molt significades de la nostra realitat política, social, cultural i barcelonina. També vaig interessar per saber des de quan es celebraven les festes de la Mercè. I, de fet, vaig descobrir que hi havia hagut períodes que no hi havia festes de la Mercè. Per exemple, a la fi del XIX, amb motiu de la Tercera Guerra Carlina, o a l'època del risc de contagi que comportaven les aglomeracions per l'epidèmia de còlera, o més recentment a les èpoques de la República. A motiu de la guerra, sembla que, a banda que l'Ajuntament s'havia distanciat de la implicació en les festes, i a banda que, per exemple, la Basílica de la Mercè havia estat entrada pels disturbis, després es va produir un acte per part de les autoritats franquistes, un acte de desgreuge, i se li van retre a la Mercè honors de capità general. De fet, la festa aquesta era aprofitada per, seguint la idea aquesta de la Mercè com a misericordiosíssima madre redentora de cautivos, segons que diuen alguns textos, aprofitaven per treure de la presó algunes de les persones, potser les menys significades, probablement, pel delicte que havien pogut cometre. Això lliga de ple amb el motiu que havia portat Sant Pere Nolasc a fundar l'Ordre dels Mercedaris l'any 1918 amb el suport del nostre rei Jaume I. Això volia dir negociar l'alliberament de captius catalans que havien estat fets presoners per les tropes de l'Àndalus. I segurament us venen igual que a mi al cap, quan passem per aquests records, aquelles paraules de mossèn Cinto Verdaguer que diuen: que tristes sou presons de moreria pel cristià que hi viu i mor esclau. Qui li tornarà la llibertat, o Maria, pobre captiu, si vos no li tornau? De fet, jo amb aquest pregó només us vull dir 4 coses. Dites 4 coses s'haurà acabat el pregó. I les vull dir recuperant aquell punt inicial
del meu soliloqui, que és l'estimació per la ciutat i el record de la família. Jo vaig néixer al barri Gòtic, molt a prop d'aquí, a la cantonada del carrer dels Banys amb el carrer de la Palla. El meu avi matern tenia un taller de pintura i decoració al carrer de la Palla, ell era de Reus, i el meu avi patern tenia una bodega al carrer dels Banys Nous, cantonada baixada de Santa Eulàlia, la bodega més gran del barri. De fet, ni l'un ni l'altre eren de Barcelona, i les seves dones tampoc. Per tant, jo puc dir que jo sóc un fill de la immigració. Bé, sóc un net de la immigració, perquè els meus pares ja havien nascut a Barcelona, però jo sóc un net de la immigració. Si vosaltres em demaneu quin és el record que tinc d'aquella època, doncs us diria que és el record d'un nen petit que corre pel barri, que es passa moltes hores al balcó de casa badant. Alguna vegada he pensat que tot allò que vaig mirar de petit és el que després m'ha servit per fer la meva feina. Els periodistes som gent que mirem, observem, preguntem coses i del que hem entès mirem d'explicar el que ens sembla que li podrà resultar interessant a la gent. Recordo, per exemple, els carreters. Anaven amb els cavalls, maniobres difícils amb aquella cantonada. Deien arri, tras, ollau, oixque, so, aquestes paraules, mentre també renegaven. Ella es deia, renegues més que un carreter, es deia en aquella època, perquè, clar, la lluita amb l'animal i mirar de fer tot el que s'havia de fer no era gens fàcil en aquelles circumstàncies. Però, si em preguntéssiu quin és el record més potent que tinc d'aquella època, segurament no seria cap imatge. Segurament seria el record sonor que es correspon amb una veu que jo la tinc molt present, han passat 60 anys. Una dona que duia un mocador de fer farcells i que a mitja tarda passava pel carrer i amb una veu inconfusible anunciava els diaris vespertins. Aleshores tenien diaris vespertins a Barcelona, no? I deia Siero, ningú li deia el noti, era el Siero, i la premsa, no? Premsa, Siero, premsa, Siero. Si ara jo tanco els ulls, no em costa imaginar que aquesta veu se sent aquí, al Saló de Cent. Siero, prensa y Siero, con la lista completa de la lotería, la prensa, Siero... Això ho deia, això de la llista completa de la loteria, òbviament quan hi havia la loteria, no? Les paraules ens porten records, els sons ens porten records. Ara, però, som a l'època de l'audiovisual i estem tots acostumats a la força de la imatge. Per un canvi, el fet de la parla, que és el que ens distingeix com a humans, és un fet d'una gran potència en la nostra evolució cultural, en la nostra comunicació i en els nostres atributs. Les paraules ens diuen moltíssimes coses. De manera que, amb el permís de l'alcalde, o vaja, sense el permís de l'alcalde, perquè això ho he fet sense que ell ho sapigués, m'he permès fer 2 pregons, alcalde. 2 pregons pel preu d'un. Un pregó escrit, que és un pregó que us donaran i que em sembla que tinc per aquí, que és aquest. Un pregó que està editat i que és un pregó per ser llegit. És el pregó que quedarà per la història. Però jo no vull llegir aquest pregó aquí, perquè aquí tenim un acte verbal, tenim un acte de comunicació directa. L'acte de l'escriptura és un acte íntim, cadascú llegeix i fa el que vol i governa el seu procés de lectura. En canvi, aquest és un acte de comunicació verbal. I jo ja sé que l'escriptura té un gran prestigi. Potser l'oralitat n'ha perdut una mica de prestigi darrerament, tot i que hi ha alguns oradors a les tribunes públiques que a vegades ens obsequien encara amb excel·lents discursos, cosa pròpia, potser més d'èpoques anteriors que no pas de la present, on s'ha perdut potser una miqueta aquesta capacitat. Bé, i a més despistarem els cronistes, perquè d'aquí uns quants anys, uns quantes dècades diran el pregó era aquest, i diran no, en va fer un altre, aquest punt de joc també m'agrada. No? Jo vull, per tant, retre un cert tribut a l'oralitat amb el pregó d'avui. Ja veuen que en aquest espai, òbviament quan van construir aquest edifici no pensaven en pregons multimèdia, no podem projectar res a les pantalles, però sí podem fer aquest homenatge al so, perquè les paraules ens diuen coses, però els himnes també. Per molta gent aquest himne el recorda
el 35è Congres Eucarístic de Barcelona. Fruit d'això, les vivendes del Congrés, ben habituals al nostre panorama urbà actual. L'any següent va arribar el Pla Comarcal. Estic parlant de l'any 1953-1954. Quan vam tenir el Pla Comarcal, que va ser tan important per la nostra ciutat, la condició imposada per tenir el Pla Comarcal és que Barcelona no pogués créixer i que, en canvi, Madrid pogués ser una metròpoli gran. Però Barcelona no podia ser ni una conurbació ni una metròpoli. Què vol dir això? Que es va aconseguir que Madrid tingués una superfície de 600 quilòmetres quadrats, mentre que nosaltres, a començaments dels 50, no podíem ni arribar als 100 quilòmetres quadrats. Això m'ho explicava el meu pare amb unes altres paraules. I aquestes coses em van fer néixer el sentiment de barceloní. Fa un moment parlàvem amb el senyor Hereu que a vegades el sentiment de barceloní es queda una mica amagat per altres sentiments de pertinença. Jo crec que està bé que ressaltem la condició de la ciutat on hem nascut, de la ciutat que ens acull. En aquestes èpoques, a començaments dels 50, vosaltres ja sabeu que eren en plena dictadura, època grisa, època fosca, època dura, però tot i això, en aquestes èpoques hi havia senyals de vitalitat col·lectiva que s'expressaven d'una manera, podríem dir discreta, d'una manera sòbria, però que s'expressaven i que començaven a veure's com una resposta clara a les accions del règim. Pocs anys abans del Congrés Eucarístic de 1947 es va produir el primer acte públic de catalanitat després de l'alzamiento. El governador civil de Barcelona, amb motiu de l'estrena d'un tron a la Mare de Déu de Montserrat, l'entronització de la Mare de Déu, el governador civil Bartolomé Hernández va ser destituït. Barcelona tenia una vida secreta. Una vida secreta de gent que s'articulava, de gent que es connectava, de gent que establia ponts i que no eren només els intel·lectuals o els artistes que ja començaven a fer bullir l'olla, el Tau al Set, alguna publicació, com vosaltres sabeu, que ja començava clandestinament a emergir. Hi havia també la vida secreta de la gent que, amb la prudència que fos, amb la discreció que fos, mirava d'anar articulant alguns moviments urbans, alguns moviments socials, alguns moviments culturals, sota l'etiqueta que vulgueu dir-li, i mirant de superar les dificultats de l'època, que eren moltes. Unes dificultats que feien que, per exemple, moltes mestresses de casa haguessin de treballar de manera, diríem, d'amagatotis gairebé. Cosint punts de mitja, per exemple, agafant punts de mitja, en deien agafar punts de mitja, o cosint. En aquelles èpoques era molt clàssic sentir pels celoberts de les cases com mentre feien aquestes feines o altres se sentien aquelles cançons que probablement tots vosaltres, els que teniu una certa edat, també recordareu, perquè aleshores els èxits no duraven com ara 4 dies, sinó que s'allargaven durant dècades. Elàstics, xitats encantats, porta el meu enamorat i el barret de costat de color verd. Tot això passava a començaments dels 50 i la gent cantava aquestes coses que, com dic, duraven i duraven. Era l'època, però, hi havia racionament, encara hi havia racionament, i a més hi havia una precària economia familiar. La gent no tenia un ral. Això no vol dir que la gent, però, no fes front a les adversitats amb un bon esperit. És clar que tot té un límit a la vida. Tot té un límit a la vida. Hi va haver un punt que es va produir un fet extraordinari que jo vull ressaltar. A la gent li van dir un bon dia que el bitllet de tramvia seria més car aquí que a Madrid. I la gent que havia passat per mil i una circumstàncies adverses va dir que per aquí no hi passava. Que el bitllet més car que a Madrid, a sobre de tot, no podia ser a Madrid. I d'un dia per l'altre, com recordeu els més grans, la gent va deixar d'anar amb tramvia. La gent es va organitzar per no anar amb tramvia. I els tramvies circulaven buits. Jo crec que aquesta demostració de la capacitat de la gent d'articular una resposta col·lectiva, fins i tot sense poder-se organitzar d'una manera estructurada, és demostrativa de la immensa força que té la gent, encara que tingui en compte no solament totes les estructures, sinó també els mitjans del poder. El fet va impressionar tant les autoritats que durant 15 dies va haver-hi enfrontaments, disturbis i tota mena de lluites, però la gent la recorda com un dels grans triomfs de la ciutadania de Barcelona en ple franquisme.
Son las 10 de la noche en el reloj de la Puerta del Sol. Diario hablado de Radio Nacional de España. No hi havia cap emissora de ràdio privada que pogués fer informatius. No podia fer-los cap televisió, que pràcticament no existia a l'època. Aquesta era l'única versió oficial que arribava a totes les llars, perquè els diaris arribaven a la gent que els comprava. Us en recordeu d'aquesta música i d'aquest diari hablado de Radio Nacional de España. Això dels tramvies va fer que el governador civil de Barcelona de l'època, el nou governador civil, Felipe Acedo Colunga, enviés a Madrid un informe que deia, fixeu-vos que deia l'informe de Madrid, l'informe que ell enviava a Madrid, l'enviava al director general de Seguridad. En su rivalidad con Madrid, piensa Barcelona que aunque Madrid sea la capital de España y que por tal concepto merece un trato especial, ella es la primera provincia española, la que más tributa al tesoro español. En su complejo provinciano, de falta de rectoría política y de fuerte individualismo económico que la priva de energías bancarias propias, comprende que pierde posiciones, unas por su propia incapacidad, otras por la absorción indebida, exagerada y codiciosa que Madrid realiza con el resto de España y que aquí se advierte de modo señalado e intenso. Això ho diu el governador civil de Barcelona l'any 1950 i pocs, l'any 54 concretament, un home de la confiança del dictador. Segurament alguns haureu pensat que algunes d'aquestes frases no són gaire diferents de les que alguns demòcrates escrivien a dia d'avui a propòsit de les relacions que tenim també a Madrid. Si voleu llegir aquests textos, perquè n'hi ha més d'aquest estil, no cal que aneu per al govern civil, perquè si aneu al Museu d'Història de Barcelona, que sota la direcció de Joan Roca està presentant ara una mostra de l'època dels 600, els veureu reproduïts amb uns panors immensos que fan goig. És una mostra ben evocadora d'aquella època. La primera cosa que us vull dir, doncs, és aquesta. La vaga de tramvies de 1951 és una referència que avui continua sent vàlida per nosaltres. La conclusió és molt senzilla. Els ciutadans tenim força. Els ciutadans tenim molta força i si ho sabem i l'usem podem condicionar el futur. Això ha de ser la democràcia. Creure que nosaltres depenem de nosaltres. Senyor Pujal, ha dit que ens diria 4 coses i només amb la primera hem estat més d'un quart. Abreugi, sisplau. Procuraré ajustar-me al temps. Però ara, permeti'm que anem al cine. L'any 1953, el Nodo, noticiario documental, se'n recorden, oi que sí? Es projectava a tots els cines abans de la pel·lícula o de les pel·lícules, perquè molts cines feien 2 pel·lícules a Barcelona. Explicava que s'havia posat en funcionament la fàbrica espanyola més gran de cotxes. Certament la SEAT, a la zona franca, va significar un gran impuls per la ciutat. El primer cotxe que va sortir de la factoria va ser un SEAT 1400 l'any 1953. La SEAT va donar, en aquella època, feina a més de 5.000 treballadors. Explica Francesc Cabana que quan el mallorquí Félix Escales, com a president de la Fira, li mostrà al general Franco el dia de la inauguració la matrícula del cotxe que l'havia portat fins allà, li va fer veure que a la matrícula hi havia una B. Ara no, però a l'època del Franco els cotxes podien portar distintius locals a les matrícules. Doncs hi havia una B i al costat de la B el número era el 111.111. I explica en Cabana que a les Escales li va dir al Franco: como verá su excelencia, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Aquí estamos a favor de la unidad. Temps era temps que vam sortir de l'ou amb l'hora Moscou, la pau al coll, la flota al moll. Però per mi la imatge d'aquella època és una foto de color sèpia amb el perímetre dentat, un passepartout blanc i una pèssima definició. La primera imatge de la meva relació amb la ciutat és, doncs, la d'un nen que als inicis dels anys 50, sense tenir consciència del conflicte polític i social que pateix el seu país, des d'un balcó, guaita, amb el caparró enquibit entre aquells barrots que eren freds, encara recordo la flor dels barrots, guarda tot allò que passa a la placeta del seu carrer.
comuna i galliner a la galeria. Guaita els carretons, els tricicles, els carros de cavalls, la gent que va amunt i avall, els botiguers, els que reguen i escombren el seu trosset de vorera, la venedora de diaris, el fanaler, que va amb un fanal, amb una miqueta de foc a la cantonada, cobra la porta del fanal amb molta gràcia i aplica el foc perquè surti dintre el fanal la llum, i el guàrdia urbà, que si veu la roba blanca de l'àvia penjada al balcó, pujarà a casa i li clavarà una multa. Hi ha coses que tot i el pas dels anys no canvien. L'amenaça de les multes i la passió pel futbol. I Penellons, Besora, César, Cubala, Moreno i Manchón. L'any 1956 vaig començar a anar a l'escola. Fent catequesi al Col·legi dels Hermanos de la Salle vaig descobrir les barraques del Somorrostro. I fent gimnàstica a Montjuïc amb el senyor Nemesi Ponsati, atleta i farmacèutic, vaig descobrir també les barraques de Montjuïc. Barcelona estava plena de barraques. Hi havia 12.494 barraques l'any 1957. El barraquisme s'havia convertit en un gran problema. Però no quedava bé parlar-ne. Qué bonita es Barcelona, perla del Mediterráneo. Qué bonito es el color de tu cielo tan azul en invierno y en verano. Durant els anys 60, Barcelona va ser escenari de canvis molt significatius en aspectes molt diversos. L'any 59, el Pla d'Estabilització Econòmica, que seguia les línies marcades per l'il·lustre barceloní Joan Cerdà i Dexeus, format igual que els urbanistes inspiradors del Pla Comarcal en l'època de la República, permeté començar a racionalitzar la política econòmica del règim. Començava l'època del desarrollisme, en deien els planes de desarrollo, que això ho tenim tots ben clar, i que va significar, efectivament, una explosió en un progrés econòmic general. A més, Barcelona va aconseguir en aquella època que li aprovessin la carta municipal. Molt recordareu l'eslògan de l'època: Barcelona, ciutat de fèries i congressos. I amb això anàvem per món i treien pit. La ciutat va créixer, cal dir-ho, extensivament d'una manera espectacular. I a més, milers de persones van venir de fora a treballar a Barcelona. Barcelona, Barcelona, si tu vens a treballar sempre és bona. Va ser bona per molta gent que va venir a treballar a Barcelona. L'any 1963 la nostra província va rebre 274.000 immigrants. L'any 63, 274.000 immigrants. I és clar que això també va provocar conseqüències de diversa mena. Ja saben vostès que els especuladors immobiliaris en aquella època van fer molt de les seves. A Barcelona es van construir autèntics nyaps en aquella època. Últimament també hi ha hagut bastanta especulació amb la cosa aquesta, com sabem tots. Com és evident, a la vida gairebé no hi ha res que sigui nou. Amb l'arribada dels 60 vaig deixar de passar els estius a Santa Coloma de Gramenet. Als meus joves els resultarà molt estrany, ja ho entenc, que jo pogués anar a passar els estius a Santa Coloma de Gramenet, però era així. I anàvem amb un trolebús que sortia de la plaça d'Urquinaona, era l'FS, tenia 2 pisos, semblava el bus turístic, però el sostre era tapat i a més les cadires eren de fusta. Hi havia la paraula, la frase no escupir, amb un rètol al costat d'on conduïa el conductor, i un altre rètol que deia prohibida la blasfèmia i la palabra soez. Els conductors a l'hivern portaven vestits de vellut o de pana i a l'estiu anaven amb uns vestits que en deien de radelladillo, unes ratlletes finetes, segurament us en recordeu els que sou més grans. Un dia vaig veure en una parada que 2 conductors parlaven una llengua que jo no havia sentit mai i que no entenia. Era gallec. Qui és que es vol deixar enredar per un gitano eixerit? El que en compri una camisa li regala un cobradit. Quan jo era petit venien a casa de tant en tant 2 senyores d'ètnia gitana a vendre'n roba. A partir dels 60 les visites es van anar fent més espaiades fins que van deixar de venir. Són bones dones, deia la meva àvia, una veïna que no se la creia. Va pujar a mi. L'any 1968 es va inaugurar la primera autopista del Regne de peatge, això sí, entre Barcelona i Montgat. El desenvolupament continuava imparable. Moltes famílies van poder cobrir el seu somni, tenir un televisor i tenir un cotxe.
i moltes, evidentment, es van comprar uns 600. La idea aquesta dels 600 amb tota la família dintre omplint les carreteres és una imatge habitual dels caps de setmana de l'època. Els 600 costava entre 60 i 70.000 pessetes, qui vulgui que ho tradueixi a euros. Però tenir tants cotxes en aquesta ciutat va tenir una conseqüència immediata que va parodiar el genial Capri. Ai, Déu meu, els nostres avantpassats deien al pas que anem no sé on anirem a parar. Nosaltres aviat direm al pas que anem, senyors, no sé on anirem a aparcar. Es van començar a fer obres subterrànies a la ciutat, però la cosa subterrània profunda de la ciutat era, com dèiem abans, aquella lluita que havíem insinuat a finals dels 40, a principis dels 50, que cada cop s'anava estenent. Som ja als 60 i la gent ja reacciona. Ja hi ha capes socials, capes estudiantils, capes excursionistes, acadèmiques, d'ordre divers, organitzacions urbanes, agrupacions de veïns. En fi, el moviment és un moviment que s'extén d'una manera bastant genèrica. Ja hi ha molta gent que en veu clara i forta en aquella època diu que aquesta vida que estem vivint, aquest món que estem vivint, no és el nostre món. No, i jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món, no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. Moviments d'obrers d'inspiració catòlica i moviments d'inspiració comunista, catòlics i comunistes, van iniciar una relació progressivament fluida. Partits i sindicats clandestins també. No va faltar el suport dels moviments culturals, excursionistes, socials, d'ordre divers. L'Assemblea de Comissions Obreres a la parròquia de Sant Medir, la històrica Caputxinada, l'Assemblea de Catalunya al convent de Sant Agustí Nou o la inoblidable manifestació que es va fer a Barcelona l'11 de setembre del 77 van ser possibles per la coincidència dels fronts polític, sindical i urbà al servei de Catalunya. La segona cosa que us vull dir és aquesta. Si superem les nostres diferències, la força de la unió és irreductible. De l'exemple de les lluites socials i la resposta antifranquista n'obteniu una conclusió. Si els catalans anem junts, som imbatibles. Per tant, quan l'objectiu comú s'ho mereix, sempre cal superar les diferències. Aleshores, ser generosos és sinònim de ser intel·ligents. Esteu escoltant el pregó de les festes de la Mercè. Aquest pregó es fa en rigorós directe. I aquest advertiment és del tot innecessari. Tan innecessari com freqüent en el seu món audiovisual, senyor pregoner. Continuï, sisplau. Continuem, doncs. Els esnoms, pobrets els esnoms. Durant la dècada dels 60 van néixer els 16 jutges, van tenir lloc dels fets del Palau, es va inaugurar el Museu Picasso i es va crear l'Òmnium Cultural. La publicació de Barcelona entre el Pla Cerdà i el barraquisme d'Oriol Bohigas va marcar una fita en la teorització de l'urbanisme. De les persones traspassades vull destacar-ne dues que són símbols per dos amplis sectors barcelonins: la bailaora Carmen Amaya i l'escriptor Josep Maria de Sagarra, del qual ara justament en commemorem el 50aniversari de la mort. El Zoo de Barcelona va rebre floquet de neu i van venir els Beatles i els Rolling Stones. Però la majoria de parelles barcelonines que s'ho podien permetre anaven a ballar a les sales de festa els grans èxits de l'època. Llévatela. Si al fin y al cabo ella piensa mucho en ti, por la forma en que te mira comprendí. Recordo que Transports de Barcelona va començar a tenir autobusos de color verd. M'asseguren que l'alcalde deia que era una manera de portar el camp a la ciutat. L'any 1962 es va inaugurar a la plaça Nova l'edifici del Col·legi d'Arquitectes, que va provocar tota mena de comentaris entre la gent del barri. Per cert, durant el curs acadèmic sovint anàvem al bar del col·legi, que era una de les plantes superiors, i ens reuníem els companys de la facultat. En canvi, quan arribava l'estiu, ens trobàvem sovint per agafar el 17 i anar als banys de la Barceloneta. Vuelvo a la playa donde te conocí y el mar me canta así. Chao, chao. Lligar amb les turistes es va convertir tant en un mite com en un intent amb fortuna diversa que provàvem els que ho intentàvem. Sapore di sale, sapore di mare,
Però les dones d'aquí es van posar a tomb més de pressa que nosaltres, i les festes de les tardes dels diumenges a la casa de qualsevol amiga són tan inoblidables com els berenars que ens preparaven les mares, confiades i tranquil·les pel fet de tenir la nena i la colleta de la nena a casa. També viuen en el record col·lectiu dels barcelonins de l'època les fogueres de Sant Joan, les revetlles als Terrats o altres indrets, i també coses no tan agradables. Recordeu el color de la policia? És d'aquesta època, és aquest moment, que la gent li va començar a canviar el nom a la policia i els vam anomenar pel color. Vam començar a dir que tots aquells eren els grisos. No, no, no sereu moguts, no, no, no sereu moguts igual. Per mi la imatge d'aquells anys ja no és una fotografia. Per mi la imatge d'aquests anys és una fotografia en pel·lícula. Una pel·lícula de Super 8 perquè se'm fixa en el record una imatge potent d'aquella època d'estudiant, inesborrable. La meva relació amb aquesta ciutat a través del pati de lletres de la UB a finals dels 70. Ple de gent, dels 60, ple de gent amb cartells, vida, il·lusions i ganes de treballar per un món diferent. Per una persona formada en l'ordre convencional d'un col·legi religiós com jo, passar la disciplina de l'escola a córrer davant dels grisos a la universitat va ser una bona accelerada. Assemblees, ciclostil, sindicat democràtic, conscienciació, discussions i grans descobriments. Uns altres valors, una altra ètica, uns altres poetes, un altre compromís. Era una època de passions, d'enamoraments juvenils. Tota la vida era una il·lusió. Treballar a la ràdio és allò que sempre havia somiat. L'any 68 vaig entrar a treballar a EAJ1 Ràdio Barcelona. Vaig tenir la sort d'entrar a treballar allà l'any 68. L'any 72 vaig fer la primera col·laboració a Televisió Espanyola i vaig firmar un contracte com a PNN a la Facultat de Lletres de la nostra ciutat. A la nostra vida pública cada cop es feia més evident que el canvi tan desitjat era tocar, però la ranera del final del franquisme encara enviava els darrers senyals d'intolerància i d'ofuscació. No sé on ets, Margalida, però el cant si t'arriba pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. L'any 1974 l'equip del Barça va guanyar l'única lliga en 25 anys. Una lliga en 25 anys. Això va passar no fa 4 segles, va passar fa 4 dies, com qui diu. Aquell títol es va celebrar molt als carrers, a la Basílica de la Mercè, i també a aquesta casa. Señores pasajeros del puente aéreo con destino Madrid, embarquen por la puerta 2. L'any 1974 es va inaugurar el pont aeri d'Ibèria. A la terminal de l'aeroport de Barcelona hi havia un rètol que posava Puente aéreo Madrid-Barcelona, Madrid. Per si hi havia algun dubte, com tot, abans, ara, sempre, tot comença i acaba a Madrid. Aquell mateix any es va presentar a informació pública la versió renovada del Pla Comarcal de 1953. Passava a denominar-se Pla General Metropolità. Es va aprovar l'any 76, el mateix any que va néixer l'Avui i Ràdio 4. Un any abans havien perdut la Fórmula 1 a Montjuïc. I tots sabeu que l'any 75 va ser una frontera, va marcar un abans i un després. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. A Barcelona, l'últim quart de segle, la vida passà molt de pressa. Fets de gran importància han tingut per escenari la nostra ciutat. L'any 77 va viure el restabliment de la Generalitat, el 79 va viure les primeres eleccions municipals. Han succeït moltes coses, però les coses que han passat ja no pertanyen a la història secreta, a la història oculta de la ciutat. Podem dir que a partir d'aquell moment s'havia acabat l'època de la foscor. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Començava una altra època plena d'esperança col·lectiva. La vida era un projecte engrescador i tota una generació se s'havia compromès amb la recuperació social, cultural i política del nostre país. Hi ha múltiples manifestacions a Barcelona de la vitalitat col·lectiva d'aquell moment.
i de la voluntat de redreçament cultural. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, e de vos sap-lo qui sens vos està, a joc de daus vos acompararé. I és clar que tot i la dificultat que comporta anar contra les inèrcies, calia aprofitar tota mena de mitjans. En aquella època només hi havia una televisió, Televisió Espanyola. Calia, per tant, aprofitar-la perquè no n'hi havia d'altra. L'any 1978 van començar les sobretaules dels dijous al circuit català de Televisió Espanyola Miramar, un programa molt estimat que es deia Vostè pregunta. Teníem la voluntat de situar a la pantalla totes aquelles persones de la nostra realitat social, cultural, que no havien tingut accés a les plataformes mediàtiques fins a l'època. Però, lamentablement, encara avui, l'any 2011, no hem aconseguit el reconeixement de l'espai català de comunicació comú associat a l'àmbit lingüístic de la nostra llengua. Al programa hi venien personatges de les Balears o de València, tot i que en gran part d'aquells territoris no es veia la nostra missió. Una tarda vaig entrevistar el president de la Generalitat Valenciana. Em vaig referir al seu país com a País Valencià. Ell em va corregir i em va dir és la Comunitat Valenciana. Quan em va dir això vaig pensar que era una manera que els valencians comencessin a perdre el país. Per cert, si ara veniu d'Aragó cap aquí, quan entreu a Catalunya, veureu que hi ha un rètol que posa Comunitat de Catalunya. No hi dic res més. Quan jo feia el Vostè pregunta, van venir a veure uns arquitectes, joves arquitectes del Col·legi d'Arquitectes, i em deien que volien que els ajudés a fer un vídeo, era un encàrrec professional, per mirar de lluitar contra la destrucció del modernisme que tant els amoïnava. Hi havia la lluita en aquell moment, una lluita que plegaven molts sectors socials i moviments veïnals de defensa de la Casa Bolferics perquè no l'enderroquessin. En el text del pregó escrit explico la relació que va tenir el modernisme amb el noucentisme i com a començaments del segle XX alguns sectors ciutadans opinaven que moltes de les coses del modernisme, en fi, no tenien el nivell que havien de tenir. Ara només faré un tastet i us remeto al text escrit d'un text que m'ha fet a mans en Lluís Permanyer i que és un text d'en Josep Pla. Fixeu-vos, és un text que publica Destino l'any 42. L'any 42 Destino. Y Josep Pla diu: este pequeño escrito pretende ser un alegato a favor de la transformación del Palacio de la Música en una sala de conciertos decente y potable. No pediré la demolición porque esta palabra es muy gruesa y de grano muy rasposo. Además, las obras están muy caras. Sí creo, en cambio, que está en el mismo ánimo de todo el mundo la necesidad de transformar esta alocada y delirante barraca en otra donde se pueda escuchar un concierto sin tener necesidad de cerrar los ojos o sin que le venga a uno ganas de pedir un pico y una pala y dedicarse al siniestro oficio de hacer de iconoclasta. En l'actualitat, el Palau de la Música és patrimoni de la humanitat. Ara bé, com és natural, no vull intervenir en la controvèrsia, tot i que generalment, com vosaltres sabeu, la bondat acull la diversitat. Només pretenc dir que allò que no es valora no es conserva. Allò que no es valora no es conserva. Determinades modes o comportaments poden arrossegar riu avall patrimonis irrecuperables. La destrucció del modernisme em fa pensar en tantes altres destruccions degudes a la nostra ignorància o a la nostra insensatesa. Les ha patit la nostra ciutat. Tants cafès, locals, botigues com hem perdut. El Glacier, l'Oro del Rin, el Terminus, Can Beristain, aquí prop, la Punyalada, el Colón, la Pansa, Can Llibre i Serra, la Luna. Quina enveja que em fa Viena amb els seus cafès o les botigues que s'han mantingut a Londres. Quants dels nostres fills moderns no s'han carregat locals esplèndids, heredats als pares o dels avis, i en el local despersonalitzat resultant a sobre hi han posat una fotografia de tal com era abans, com se'n dol el meu amic Antoni de Moragas. Ara resulta que no tenim cafès en caràcter i que n'hem d'inventar de nous que semblin vells, el fals antic. Què me'n dieu de les estacions de tren que han perdut? O alguna del metro?
No ens queden tan lluny les fantàstiques parades austríaques d'Otto Wagner, o encara més a prop les de París, una capital que lluu amb orgull les seves brasseries. Aquí ens ho hauríem carregat tot. Em venen al cap tantes estructures precioses i duradores de ferro colat que han passat a millor vida. Els munts de fanals, papereres, bancs, taulells de marbre o de fusta, llibreries, armaris, rètols, rajoles pintades a mà, daurats i marqueteries que hem enviat a Norris, a Dida. Quanta gent ha perdut un habitatge amb la dignitat inherent, tot i la senzillesa, el bon gust i la gràcia, i ara viu en un pis despersonalitzat d'un barri sense encant. A fores iguals a tot arreu, amb edificacions innecessàriament lletges, els nostres pobles cada cop tenen menys personalitat, s'assemblen cada cop més, són iguals, perquè han estat guiats pel mateix mal gust. A Barcelona hem fet desgavells a les illes de l'Eixample, ocupant interiors i fent pisos damunt dels límits d'alçada inicialment correctes. Sovint ens hem rendit a la falsa modernitat i sense que calgués hem canviat moltes coses per acabar sortint-hi perdent. No totes, compte. No estic fent una desqualificació del conjunt de les intervencions urbanes públiques o privades, de cap manera. Barcelona ha evolucionat en positiu en molts aspectes i en molts terrenys i, per exemple, presumir de disseny és un dret que podem exhibir amb el cap ben alt. Calia fer moltes coses que s'han fet i que tots tenim al cap ara mateix. En el text del pregó ho explico molt millor, això, i podreu trobar els exemples. Això que dic afecta tant a decisions col·lectives com les privades i s'escampa més enllà de l'urbanisme, a l'arquitectura o la decoració cap a molts altres terrenys. On són les nostres fondes, la nostra manera de fer l'aperitiu, els nostres plats i les postres de sempre? Quanta gent no aniria avui, ara, aquí, a Correcuita, a la Pedrera, a l'exposició de Francesc Català i Roca, si en lloc de ser de Valls fos de Sydney? Això també ens ha passat i ens continua passant amb la llengua. Si perdéssim la llengua, que pel camí que anem tampoc no seria tan inimaginable, al cap del camí, al final de tot, seria responsabilitat nostra. No ens equivoquem, no sempre la culpa és dels altres. La clau, en canvi, és estimar i defensar allò que és nostre. I això és absolutament compatible amb l'evolució històricament associada als grups humans. Res del que dic, està dit amb l'esperit temorenc i conservador d'aquell que suposa o tem la transformació, l'evolució o el canvi. Està dit com l'alerta vigilant que cal als pobles que es despersonalitzen sense adonar-se'n. Jo invoco el respecte per les cultures i pels costums de tothom i també la solidaritat amb els altres pobles o grups culturals i particularment, en el cas nostre, amb els drets dels immigrants que passen la gran pena d'haver hagut d'abandonar la seva terra, en molts casos la seva família, els fills, i venir a buscar un lloc on guanyar-se la vida. Si ells ho volen, els nostres discursos han d'incorporar els seus interessos. Defensar allò que és nostre és defensar-los a ells. És la manera d'enfortir la posició col·lectiva, perquè ells i nosaltres serem un sol grup el dia de demà. I de la confluència mútua, de la defensa conjunta dels interessos de tots plegats, dependrà la nostra capacitat per governar-nos d'acord amb els nostres desitjos i de consolidar-nos com una única comunitat, en harmonia i en pau. Quan tothom viurà d'amor, no hi haurà mai més misèria. Els soldats seran trobadors, però potser no ho podrem veure. Aquesta cançó és una crida per la pau i a favor de l'ésser humà. M'agrada perquè em permet invocar la solidaritat i l'harmonia entre els conciutadans i també invocar el coratge per defensar allò que és nostre. O ens remenguem o ens n'anem a Norris. La veu de Pau Casals a l'ONU ara fa exactament 40 anys, avui, és tan vàlida i oportuna com aquell dia, perquè recull aquestes dues idees. D'una banda, la pau, el respecte al plurisme i l'acceptació de la diferència. I per una altra, la proclamació d'una manera desacomplexada, valenta, senzilla i natural, que nosaltres som nosaltres. But let me say one thing. I am a Catalan. Ho va dir el seu discurs per la pau a l'ONU l'any 1971. La tercera cosa que us vull dir és aquesta. Cal apreciar allò que és nostre i que té valor. Hem d'apreciar el nostre patrimoni artístic quotidià com l'arquitectura i també el simbòlic. Casals tenia el coratge a la primera seu mundial a l'ONU que no tenen els nostres esportistes a qualsevol escenari internacional on alguns no són capaços de parlar ni en català ni en anglès. Tampoc el Barça,
o els nostres artistes o els nostres professionals no ho tenen sempre prou clar quan van pel món. Reivindico el nostre orgull pel patrimoni col·lectiu. Us vull prevenir del risc de caure en l'evolució que convé a l'altre. Hem de defensar les coses pròpies i donar el valor a allò que en té. Senyor Pujal, havia millorat una mica, però ara s'ha tornat a allargar. No s'enrotlli, sisplau. Li queda poca estona. Té raó. Miraré de ser una mica més concís, però és que hi ha coses que s'han de dir. Hi ha coses que quan repasses els anys comprens que les has de dir perquè és absolutament impossible oblidar-les. Quan escoltàvem per la ràdio el mot de la investidura, amb tricorni i metralleta treu el cap la dictadura i ens quedem esparverats. Aquí sempre hem tingut una capacitat considerable de riure'ns de nosaltres mateixos. És una característica que no hauríem de perdre, malgrat tot. La involució que vam viure als anys 80 ens va treure les ganes de riure. L'any 85 a Barcelona, 1 de cada 4 treballadors no tenia feina. A més, la intervenció en els espais públics dels barris més degradats de la ciutat era urgent. D'aquella època, a més de la renovació pedagògica i dels nous plans d'equipaments, els barcelonins recordem també les innovadores festes populars. I alguns, les nits transgressores. La rumba que coneixem no és de la Xina ni del Japó. La rumba que coneixem no és de la Xina ni del Japó. La nostra rumba de... Alguns dels que m'escolteu deuen ser inoblidables les nits del Celeste. Els barcelonins tenien ganes de fer coses i, tot i la crisi, la ciutat respirava una nova vitalitat deguda en part a costums que imposaven el seu estil en diversos escenaris urbans. A Barcelona hi cabia tothom. Cuando te conocí, la vida me enseñó. Al costat d'aquells que es mantenen fidels als gustos tradicionals s'escampaven moltes alternatives. La Rambla, per exemple, va passar a ser el passeig emblemàtic de sempre, un corol·lari de la diversitat com a conseqüència de canvis demogràfics, socials i comercials. Anaven perdent la vitalitat locals com la Bohèmia o el Barcelona de Noche i naixien personatges com l'Ocaña, un individu singular, provocador i polèmic que alguns van arribar a estimar molt. Al mateix temps ja començaven a ser pocs els que recordaven la Monyos o els establiments aquells que tant agraden al meu estimat amic Josep Maria Cadena i gran periodista. Van començar, tot s'ha de dir, a baixar els nivells de seguretat de la zona i ens vam haver d'anar acostumant a la sistemàtica presència de carteristes i trilers a les amples voreres del popular passeig. Per tot plegat, ja aleshores s'aixecaven veus reclamant més mesures de vigilància efectiva sense resultats suficients. El 10 de setembre de l'any 83, TV3, la televisió de Catalunya, va començar a emetre des de Barcelona. Pocs mesos abans ho havia fet Catalunya Ràdio també des de la Diagonal. S'incorporaven així els mitjans de comunicació que ja s'expressaven en la nostra llengua. Però Barcelona havia de poder esdevenir una metròpoli internacional i complir la vocació històrica d'enfortir la relació amb Europa. Però tal com anaven les coses, no era possible. No teníem els mitjans per nosaltres mateixos i els governs espanyols tenien les prioritats que tenien. Ens calia una bona empenta. I aquesta bona empenta ens la van donar 5 paraules que van fer la volta al món. A la ville de Barcelona. A partir d'aquell moment, tot el planeta va saber que al món naixia una nova capital de primer nivell, la nostra estimada ciutat. Per mi la imatge d'aquella època ja no és una foto ni una pel·lícula de Super 8, és una imatge en vídeo que ens transporta ara mateix al vespre del dia 17 d'octubre de 1986. M'hi acompanyeu? Tanqueu els ulls i situeu-vos. Fa poques hores que a Lausana, Joan Antoni Samaranch, president del COI, ha proclamat Barcelona ciutat olímpica. Des de 2:15 d'aquell dia, els barcelonins vivim una sensació exultant de gran alegria i d'orgull col·lectiu. Tot Catalunya celebra la nominació de la seva capital. Tots sabem que estem vivint un moment històric, d'una transcendència incalculable pel futur de la ciutat. Aquell vespre hi ha una gran festa a l'avinguda Maria Cristina de Montjuïc. Les fonts, els arcs olímpics, les anelles olímpiques projectades sobre el Museu Nacional. És un ambient festiu, esplendorós, magnificent, brillant. Vivim una insòlita eufòria col·lectiva. Mai no ens havia passat una cosa així. La imatge al vídeo al qual em refereixo mostra 3 homes destacats de la resta. Són el president de la Generalitat, Jordi Pujol, i el ministre del govern espanyol en aquell moment, Narcís Serra, que s'agafen de la mà d'un home que és al mig de tots dos i que els dona la mà. Aquest home que és al mig du, per cert, un abric que quan salta té un moviment així, un moviment eixerit, que el recorda amb simpatia a molta gent. Està radiant, jovial, riallós, fins i tot divertit. Per mi aquesta és la imatge de l'època. És la imatge que es correspon amb l'alegria que sentim tots quan veiem que l'esforç de tota aquella gent
ha donat un resultat positiu, dels que he anomenat i de molts altres que no he anomenat. Jo crec que aquest vídeo, quan el veus, et fa pensar que potser l'esforç de totes aquestes persones algun dia hauria de ser públicament reconegut. Avui pot ser que sigui un bon dia per fer-ho, començant per l'esforç del mateix Samaranc que va tenir la iniciativa. Jo voldria agrair a totes aquestes persones el seu esforç en aquest moment. I per fer-ho, em vull creure que interpreto el sentiment de la majoria que pot ser una bona idea que totes aquestes persones estiguin representades per l'home de l'abric, per l'home que amb un abric entaforat salta amb els braços enraure mentre li riuen les orelles. Perquè ell va conduir l'esforç de tots per millorar Barcelona. Per això, segurament, és el moment de dir públicament moltes gràcies, alcalde Pasqual Maragall. El 1992 va ser un gran any pels barcelonins, per tots nosaltres. Tots nosaltres, gràcies a l'esforç de tanta gent, vam retrobar-nos amb un sentiment, l'orgull de ser de Barcelona, l'orgull de ser barcelonins. Segurament, amb els Jocs Olímpics vam fer el tercer gran salt de la nostra història. El primer el devem al nostre rei Pere III, el segon a Ildefons Cerdà amb l'Eixample. En el pregó escrit trobareu detalls de tot això i la meva visió de la jugada. Però l'any 92 vam fer el tercer gran salt endavant. Un salt que m'agrada vincular aquells versos del poeta Joan Maragall quan diu: «On te'n vas, Barcelona, esperit català, que has vençut la carena i has saltat la tanca i te'n vas dret enfora en tes cases disperses, lo mateix que embriagada de tan gran llibertat». La nostra ciutat, en efecte, havia saltat les tanques i l'acció del 92 ens va permetre una sèrie d'avantatges que sense l'esdeveniment olímpic no haurien existit. La quarta cosa que us vull dir és aquesta. Reclamo el valor de la previsió i el valor de l'oportunitat. Ens fan falta servidors públics que tinguin aquestes condicions i que siguin prou intel·ligents per detectar el moment i orientar l'estratègia adequada. Necessitem líders. Lideratge no vol dir sortir als diaris. Ens calen líders de debò, que tinguin el valor de l'autenticitat, que treballin, s'exigeixin, s'esforcin i estiguin convençuts d'allò que ens diuen, que te'ls miris als ulls i te'ls creguis. Amb més fons que aparença, amb més compromís que simple implicació, amb més autoritat encara que poder. I, naturalment, que tinguin alguna cosa a dir-nos, a proposar-nos, que tinguin un projecte. Si no hi ha un projecte, no hi ha vida. Pere III, primera transformació, Ildefons Cerdà, segona transformació, o la gent que va veure la jugada del 92, ens marquen el rumb. Senyor Pujol, ja ens ha dit les 4 coses. Ha de pensar en acabar. No hauria d'abusar de la paciència de l'auditori. Té raó. Li puc assegurar que no és aquesta la meva intenció, però permeti'm acabar la meva passejada pel temps per Barcelona. Seré breu. Seré breu perquè, a més, els darrers anys els teniu tots molt presents i recordem bé el que ha succeït i, sobretot, recordem el que ens ha agradat. Com puc estimar si de mi estàs tan Vam acabar l'època dels 80 amb l'ànima trencada per l'atemptat d'Hipercor. Jo soc lliure de fer el que vulgui. La ciutat va engegar la campanya Barcelona, posa't guapa. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. I anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'encordar. L'Espanyol va jugar per primer cop una final europea. Ningú ha demanat, però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat l'espectacle de la gent. Si eres un barceloní de tota la vida i veies la transformació del Raval, et semblava impossible la nova imatge de Barcelona, d'aquell barri. El Centre de Cultura Contemporània es va inaugurar el 94, l'any que es va cremar el Liceu i que va començar a emetre a Barcelona Televisió. I molt a prop d'aquell espai, l'any després, es va obrir el Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Vam inaugurar el Teatre Nacional i l'Auditori. S'espera
El Barça va guanyar la primera Copa d'Europa. Corren pels carrers, corren, paraules que no... I la ciutat va proposar la seva segona renovació. Juguem a Palagrera, esquiven passejants, l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan el... Barcelona entrava al segle XXI amb el Liceu refet, la diagonal fins al mar i la necessitat imperiosa de trobar nous camins per continuar sent tot allò que vol ser. A partir d'aquell moment, la part que queda d'aquesta pel·lícula ja la sabeu tots els que sou aquí. Alcalde, d'aquí 50 anys ni vostè ni jo serem aquí. Però una altra batlla li encarregarà a una altra persona com jo que faci una cosa com aquesta. Jo he fet el que he pogut. Evidentment m'he deixat moltes coses. Ara que penso, per exemple, no li he dit que jo crec que la ciutat té greus problemes de comunicació. I també els barcelonins. Jo penso que els barcelonins hauríem de recuperar l'amabilitat. Però, en fi, d'això en podem parlar, si volen, un altre dia. Hi ha problemes de comunicació més greus. Jo avui he vingut de València amb un tren dels que en diuen, no sé com ne diuen, ràpids, d'aquests, no? I hi ha un tram de via única entre Barcelona i València, a l'època que els governants espanyols presumeixen de tenir la millor xarxa d'alta velocitat de no sé on. Són coses que jo, francament, no acabo d'entendre. Li vull demanar a tota la gent que esperava que parlés de coses que no he parlat que em perdoni. I si he molestat algú, em sap molt de greu. No era la meva intenció ni molestar ningú del consistori, ni a vostè, ni als barcelonins, ni a les barcelonines. Però potser hauria hagut de parlar més dels problemes de la gent, de l'atur, dels barris, de la venda ambulant, dels sorolls, de les baralles, de la delinqüència, de l'alcohol, dels pixums, de la prostitució, de l'incivisme, de la inseguretat, de la crisi econòmica, dels problemes econòmics que té l'Ajuntament, de les multes. Ara que parlo de multes. Quan jo era petit, a la cantonada del carrer Fontanella en Via Laietana, allà hi havia la Niepce, un fotògraf, allà hi havia un guàrdia urbano, que era un guàrdia urbano que duia salacot, fantàstic, un home amable, un home que amb una gran diligència feien el trànsit i amunt i avall. Per Nadal la gent li duia coses i coses perquè era un home que tenia l'autoritat guanyada no pels galons que duia a sobre, sinó perquè dirigia el trànsit amb una enorme capacitat. Jo a vegades l'enyoro. Jo l'enyoro, i això que jo no sóc una de l'enyorances, perquè a mi m'arrossega el repte d'avui i l'obligació de l'endemà. M'agrada continuar a la lluita perquè la feina és la meva vida. Però per mi els records tenen molta força. No sé si també us passa a vosaltres, però quan jo camino per la ciutat està plena de records. A la cantonada que no vas començar una relació, en vas deixar una altra. Al lloc on no vas organitzar un negoci, vas fer una festa. Al lloc on no et vas discutir amb un amic, vas conèixer una nova circumstància o vas aprendre alguna cosa. Les pedres, les places, les cantonades, els carrers et diuen coses. Quan has estat tota la teva vida en un marc, en un escenari, en una ciutat, aquesta ciutat et parla i t'arriba a dintre i es remouen els sentiments. I quan et passa això, et passa. I dir-ho no és dolent, ni és carrincló. Dir-ho és dir la veritat. És el moment que comprens a pensar que la teva ciutat no és la teva ciutat. Penses que la teva ciutat és la teva vida. Fa molts anys que tenia ganes de fer alguna cosa per la meva ciutat. O sigui que ara que en nom de la ciutat vostè, alcalde, m'ha demanat que faci això d'avui, li vull donar les gràcies. Per mi ha estat un honor i un favor. I vull dir a tota la corporació, a tots els presents, que tingui molt encert amb la seva gestió i que, pel bé de tots plegats, funcioni. El pregó està a punt d'acabar, però ens queda per fer una cosa important. Acabaré aquest pregó fent una invocació a tota la ciutadania, a totes les barcelonines i barcelonins, a totes i a tots, els que van néixer aquí, els que fa anys que van venir i els que hi han arribat fa poc. Em dirigeixo en primer lloc a tots aquells que procedents de la riba sud de la Mediterrània mantenen en àrab, amb un Hafla, Mercè, Momtia. També m'agradaria tenir un record especial a tots els que parlen la llengua amaziga del nord d'Àfrica i saludar-los amb un
Mercè Azel. Els pakistanesos, que són la comunitat més nombrosa de la ciutat de Barcelona, vull adreçar-me en urdú, la llengua nacional del Pakistan, amb aquestes paraules. Mercè Mubarak Ho. Tampoc no vull deixar d'esmentar una altra comunitat molt nombrosa entre nosaltres que té una cultura, una escriptura i una llengua mil·lenàries, la xinesa. Mercè Jie Kwaila. És clar que hi ha molts altres grups culturals, nacionals o lingüístics entre nosaltres. Davant la impossibilitat de dirigir-me en la seva llengua a cadascun d'ells, faré servir la llengua de comunicació internacional del nostre segle. This message goes out to all citizens of Barcelona who understand me in English and do not yet in Catalan. This is the beginning of Barcelona's Festa Major. You are all invited to take part in celebrations with joy and mutual respect. Great Mercè. El castellà és una llengua parlada a la nostra ciutat per raons diverses des de fa segles. Aquesta llengua l'usa també un grup significant dels nostres conciutadans nouvinguts y un gruix significat de barcelonins. Me dirijo a todos los ciudadanos de Barcelona que me entienden en castellano y que aún no me comprenden en catalán. Hoy empieza la fiesta mayor de Barcelona. Todos están invitados. Participen en ella con alegría y con respeto. Feliz Mercè. I ara deixeu-me per dir, per acabar, barcelonines i barcelonins, ara comencen les festes de la Mercè. Participem-ne tots. Així seran autènticament populars. Visca la nostra ciutat! Visca Barcelona!